Què és l'odontologia? És un servei essencial per a la salut i el benestar, en constant evolució. Però per a nosaltres és molt més que això. És un comportament, una actitud, una manera d'ajudar les persones i de connectar amb elles. Allò en què creure. Aquesta és l'essència d'instituts odontològics, el motiu pel qual existim. Una altra manera d'entendre l'odontologia. Creiem en una odontologia honesta, per a tothom i a mida de les necessitats de cadascú, pensada per acompanyar-te en cada pas. Una odontologia en què la teva salut no es mesura en factures, sinó en professionalitat, en innovació tecnològica i en humanitat. Una odontologia que no només mira la teva boca, sinó que també escolta el que diu. Perquè escoltar-te és la millor manera de convertir les preocupacions en confiança i la por en tranquil·litat. A IO tenim clar que, perquè el teu tractament funcioni, necessita un ingredient principal: entendre't. Que, a més del micromotor i la cureta, hi ha una eina imprescindible: somriure't. Que l'odontologia que funciona és la que explica, acompanya i tranquil·litza, amb un llenguatge adaptat al teu. I que l'única clínica dental que et pot ajudar de debò és la que s'adapta a qui ets i al que necessites, amb tracte personalitzat, solucions a mida i ajudes per a tot tipus de situacions. Una altra manera d'entendre l'odontologia no és només una frase bonica. És una actitud que compartim tots. L'actitud de doctors, auxiliars i personal de clínica que sabem que el nostre no és només una professió. És un compromís amb la salut de les persones. Instituts odontològics. Una altra manera d'entendre l'odontologia.